Bé, doncs, en aquesta següent pregunta se'ns demana que posem una captura de pantalla d'aquesta finestra de Microsoft Word, d'aquest programa, amb aquest arxiu, aquesta activitat no avaluable 6 obert i amb determinades característiques o condicions. Primerament, aquesta finestra haurà d'ocupar una quarta part de la pantalla, aproximadament. S'haurà de trobar en vista disseny web i haurem de col·locar al punter del ratolí el comandament o icona des d'on inseriríem un espai dur. Per tant, anem a començar per passar a vista disseny web, que és una cosa que ja sabeu que podem fer des de la barra d'estat, que si col·loquem aquí el ratolí ja ens surt disseny web, o si no, des de la pestanya vista i clicant a disseny web. Després haurem d'anar a la pestanya insertar i deixar-ho en aquesta pestanya, ja que se'ns demana que col·loquem el ratolí al comandament des d'on posaríem un espai dur i aquest comandament serà el de símbol. Ja que aquí vindríem amb els símbols, caràcteres especials, i aquí tindríem aquest espai dur o espai irrompible o de no separació. Una vegada fet això, clicaríem aquí. En aquest cas ja té la mida adequada, però si tingués qualsevol altra mida, simplement col·locaríem el ratolí aquí a un dels extrems, a la vora, clicaríem al botó esquerre del ratolí i sense deixar d'apretar arrossegaríem fins la mida que necessitéssim. Quan la tenim, deixem anar i ja ens quedaria una finestra de més o menys una quarta part de la pantalla. Si la volguéssim moure, simplement ens col·locaríem per aquí dalt i amb el botó esquerre del ratolí, sense deixar d'apretar, mouríem i quan ho tenim, deixem anar. Per tant, col·loquem aquí, en aquesta icona d'aquí, el ratolí i fem la captura de pantalla. Una vegada feta, ho tornem a posar en disseny vista d'impressió i a pantalla completa. I col·locarem aquí aquesta captura, control V o botó dret i pegar. Si ens queda la mida molt gran, doncs sempre podem modificar-la. O bé per aquí, ja sabeu, amb aquestes boletes d'aquí, o venint a la pestanya formato de imagen i per aquí podem modificar la mida. Per exemple, posem 10 o fins i tot menys. Per aquí podem modificar la mida, podem ajustar-la. En aquest cas la deixarem així mateix. A continuació se'ns demana que el fons del document sigui de color blau clar i els marges de 1,24. Per canviar el color de fons d'aquest full en el que estem treballant, se'ns canviaran de tots. Per canviar el fons dels fulls vindrem a Diseño i color de pàgina i triarem blau clar, que és aquest d'aquí. Si col·loquem el ratolí ja veiem que posa blau clar. Tècnicament blau clar és només aquest, és a dir, això per exemple és azul claro 80%, aquest és azul oscuro con un claro de 80%, aquest és agua marina i blau clar en teoria seria aquest. Respecte als marges, vindrem a disposició i en aquesta primera secció de configurar pàgina vindrem a márgenes i a baix de tot clicarem a márgenes personalizados. Una vegada aquí els posarem tots a 1,24. Important escriure 1,24 i no 1,24. És a dir, no podem utilitzar el punt, el que tenim en el teclat numèric, perquè ens podria donar error. Per tant, evitem posar aquest punt i posem la coma, la del teclat alfanumèric. Aquí ja veieu que podem fer altres coses, com modificar l'orientació del full o la seva mida, si venim aquí a paper. Però de moment només se'ns demana els marges. A acceptar i ja podríem passar a la pregunta 7. La pregunta 7 ens demana fer uns canvis en el text que tenim aquí. Aleshores, el primer que farem és seleccionar-lo, o bé amb el ratolí o bé utilitzant alguna drecera del teclat, com les que hem vist abans. Jo ara ho faig tot bastant amb el ratolí perquè és més visible per vosaltres, però ja sabeu que
quan treballem amb Word és molt més pràctic utilitzar les dreceres del teclat, les combinacions de tecles. Aleshores, el primer, canviar el tipus de font, el tipus de lletra, per una que sigui serif. Serif, recordeu que són les que tenen ramat, serif, amb ramat, roman. Per tant, ens serviria una Times New Roman, una Cambria, qualsevol d'aquestes amb ramat. Després ens demana augmentar un punt la mida de la font. Fixeu-vos que si jo clico aquí, del 12 em passa al 14, i això són 2 punts. Volem el 13, un punt només. Si clico aquí, també em salta el 14. Per tant, què faré si vull exactament el 13? Doncs em col·locaré aquí i l'escriuré. I ja està, ja se m'ha aplicat i ara sí està a 13. I em demana canviar també el color a verd oliva, èmfasis 3, fosc 50%. Quan tenim el codi d'un color, ja sabeu que el que hem de fer és primer venir a aquesta icona per canviar el color de la font i ara buscar quin és el verd oliva amb aquesta quantitat d'èmfasis i de fosc. Aquest és verd oliva, èmfasis 3. Aquest, per exemple, és verd oliva, èmfasis 3, fosc 25% i aquest, si col·loquem el ratolí, veiem que és el verd oliva, èmfasis 3, fosc 50%. Per tant, seleccionem aquest, que és el que ens demana. Ara ens diu que hem d'activar el corrector ortogràfic i gramatical en castellà i corregir els errors. Aleshores, ja hem vist abans que ho podíem fer a la part 1, que ho podíem fer des de revisar, però també, que és molt més ràpid, simplement venir aquí a la barra d'estat, seleccionar-lo, fixar-nos sobretot que no estigui marcat això i acceptar. I ara sí, o bé podem amb el botó dret del ratolí clicar i triar l'opció adequada, botó dret i anar triant, o per anar una miqueta més ràpid a revisar i clicar ortografia i gramàtica de manera que se'ns obrirà per aquí i podem anar clicant i anar fent els canvis. En principi en aquesta part de la pàgina ja està, però hi ha més. Anem baixant. Llegim l'oració per assegurar-nos que l'opció que triem és l'adequada. Aquí falten espais, catalanisme, catalanisme. Anem seleccionant, anem fent els canvis i ja està. Ara ens demana substituir les paraules en línia per online. Fixeu-vos que aquí ens parla de vídeo en línia, buscar en línia, per tant, anem a fer aquests canvis. Evidentment, no els farem manualment perquè el text és bastant llarg i hauríem d'anar buscant. La manera molt ràpida de fer-ho és des d'inicio, secció edició i reemplazar. Venim aquí. Si us hi heu fixat, evidentment, té una opció encara més ràpida que és clicar Ctrl+L, però de moment, anem fent tot buscant les icones perquè veieu el procés amb calma i de moment no hagueu de memoritzar tots els comandaments, totes aquestes dreceres del teclat. Per tant, reemplazar. I escriurem aquí dalt en línia i aquí online, que jo ja ho tenia escrit perquè ja s'ha fet aquesta activitat, però això si no doncs ho tindríeu en blanc i posaríem en línia i aquí online y reemplazar todos. Se han realizado 9 reemplazos, aceptar i veurem que tant aquí a l'enunciat com en el text, vídeo online, buscar online, se'ns han fet els canvis. Ara se'ns demana dividir el text en 3 columnes amb una separació de 0,9 fent que la primera d'elles sigui visiblement més ampla que les altres. Per tant, seleccionem el text i venim a disposició, que és on tenim aquesta icona de columnes. Tot i que és cert que volem 3, anirem a més columnes. No perquè en vulguem més, sinó perquè des d'aquí és des d'on ho podrem personalitzar i fer que hi hagi aquest espai de 0,9, que la primera sigui més ampla, per tant vindrem a més columnes. Aleshores podem o clicar aquí o seleccionar-ho per aquí o escriure el número 3, el número de columnes.
Posarem en el espaciador 0,9 i ara, per fer que la primera sigui més ampla, desactivarem l'opció columnes d'igual ancho. I el que farem és fer aquesta més gran. I ja veiem que, evidentment, les altres dues es van fent més petites. Com no se'ns demana una mida en específic, doncs quan aquí a la vista prèvia ja veiem que és evident a simple vista que la primera és més ampla, doncs ja estaria bé. I acceptar. I com ja veieu, ja ho tenim. Recordeu que per aquí també podem modificar el que és el zoom, i així podeu veure més clarament com s'ha aplicat aquest canvi i el fet que la primera és visiblement més ampla que les altres. Tornem a ajustar-ho. I ara ens demana que a l'enunciat de l'exercici anterior modifiquem les vinyetes perquè siguin símbols d'infinit. Per tant, tornem cap aquí. I recordeu que les vinyetes és això d'aquí, numeracions i vinyetes, que ho tenim aquí a inicio, a pàrrafo, i ja veieu com estic aquí, en aquestes vinyetes d'aquí, tinc això marcat i està el guionet, que és la que tenim. Doncs per posar un símbol d'infinit hauríem de venir a definir nova vinyeta. Cliquem a símbolo i buscaríem el símbol d'infinit. En aquest cas el tinc aquí. Acceptar i acceptar. I ja se'ns ha fet el canvi. Per tant, ja podem anar a la següent pregunta. La següent és la número 9 i ens demana que copiem una taula com la de la imatge. Aleshores, recordeu que hi ha diferents maneres de fer taules. Venim a insertar i clicant aquí, una de les maneres de fer-ho era, per exemple, seleccionar la quantitat de columnes i de files que volem afegir. El problema amb el que ens trobaríem aquí és que hi ha una limitació de màxim 7 columnes i 6 files i nosaltres aquí en tenim més. Perquè en tenim 10 i 9. Per tant, no utilitzarem això, tot i que evidentment seria una manera i després sempre podríem anar afegint columnes i files, però de moment directament, com ja sabem que en necessitarem més, vindríem a insertar tabla. També tenim l'opció dibujar tabla, que ja sabeu que ens permetria també fer formes regulars com aquestes, però anem a venir a insertar tabla. Com hem dit, tenim aquí 10 files. No, perquè aquí s'han fusionat les 5 i les 6. Tenim 9 per 9. Sí, tenim 9 per 9. Perquè tenim una aquí i després aquí arriba fins al 9, però realment les 5 i les 6 s'han fusionat. Per tant, podríem posar 10 i juntar-les menys aquí. El lògic seria posar 9 per 9. Recordeu sempre que hi ha diferents maneres de fer les coses. Jo indico una, si ho feu diferent no hi hauria problema. Si jo ara primer divideixo i vosaltres primer combineu cel·les, ho feu d'una manera o una altra, feu més columnes i després ajunteu, dividiu, com sigui, és igual. Anem a veure ara una manera de fer-ho. Si ho heu fet diferent però el resultat és aquest, també seria vàlid igual. Per tant, de moment, inserim això i el que farem és també triar ja l'estil. Veiem que aquesta és aquesta que té la fila superior i la primera columna d'un blau més fosc, amb el text en blanc, i després aquí una més fosca i una més clara. Doncs clicarem aquí i buscarem aquesta opció, que en aquest cas és tabla con cuadrícula 5 oscura, èmfasis 1. Si se'ns donés la descripció, recordeu que col·loquen el ratolí al damunt i ens serviria. Aleshores, aquí, tot i que ara no veiem les separacions, encara hi ha
encara hi ha diferents columnes. Per tant, el primer que faríem és tot això d'aquí, seleccionar-ho i combinar celdes, botó dret i combinar celdes. I aquí ara sí ja podríem escriure, això és una taula, posar-ho en negreta i centrar-ho. Per això ho faríem des d'inici. Negreta i centrat. A continuació, aquí tenim els números de l'1 al 9. I l'1 el tenim, sembla ser, en taronja. Doncs seleccionem i posem color taronja. I negreta. I aquests d'aquí sembla que no ho estan, doncs ho traiem. Després aquí posem 9, 7 i aquí 6. Aleshores, anem a veure ara què és el que hem de fer en quant a combinar i centrar. Primer, aquí tenim totes aquestes cel·les que es combinen en una sola. Per tant, les seleccionem amb el botó esquerre del ratolí i combinar. Aquí, en canvi, tenim al revés, que aquestes d'aquí, de 8 i 9, es divideixen en dues cadascuna més petites. Doncs vindrem aquí, botó dret i dividir. I posarem que es divideixi en dues columnes. I aquí el mateix, dividir en dues columnes. A continuació, en el 6, el que farem és venir aquestes dues d'aquí i combinar-les per després dividir-les, però no en dues columnes, sinó en dues files. Que això és el que farà que ens quedi tot així més ample. Aquest d'aquí veiem que el tenim dividit en 3 columnes. Doncs dividir i aquí posem 3 columnes. I ja ho tenim. Si volem ajustar aquest d'aquí i que sigui del mateix fosc, del mateix blau fosc que aquest, el que faríem és a disseny de taula, sombreado i triar aquest altre. I així ho igualem. Recordeu que per aquí tenim totes les opcions de personalització de la taula, des de sombreado, canviar el color de la vora o l'estil, el gruix, totes aquestes opcions. I amb això ja ho tindríem. Ajustem la mida i ja està. Ja hauríem copiat aquesta taula. Bàsicament amb això hem practicat el de combinar i dividir. A part d'això, recordeu que tenim també posar una hoja de càlculo d'Excel i tables ràpides, algunes tables ràpides. A part de l'opció de convertir en taula un text en cas que el tinguéssim aquí. Finalment, anem a guardar aquest document i entregar-lo en format original, és a dir, en format docs i en PDF. Per fer-ho el que haurem de fer és, per entregar-lo en aquest format, podem simplement guardar i després clicar a canviar-li el nom, o podem guardar como i guardar directament una còpia amb aquest nom. Anem a guardar primer la de PDF, doncs venim a guardar como. Recordeu que aquí dalt triem la ubicació. Ara ho tenim a este PC, per defecte podríem tenir-ho en el Drive. Ens assegurem que la ubicació és la que nosaltres volem, pot ser l'escriptori, pot ser documentos, pot ser una carpeta del curs, la que sigui. Triem el nom, NA6/2 per la que estarà en format PDF, aquí triem el nom, i aquí, doncs això, el format PDF. Amb això ja hem creat una còpia en PDF i respecte a l'altra, que és aquesta d'aquí, doncs podríem o haver creat una còpia, com deia, o simplement botó dret, canviar nombre i NA6.